En soc partidari, no ara. Si algú de vostès perdés el temps, trobaria escrits meus de fa 12 anys que deia que l'euro no s'havia de fer mai. Que fer l'euro era una aberració, que era una acció contra natura, que l'euro no hauria d'haver existit mai. Porto més de 30 anys donant classes d'economia. Els hi asseguro que en cap llibre d'economia mai he vist que països que tenen renda per càpita diferent, que tenen tipus d'interès diferent, que tenen salari mínim diferent, que tenen sistema fiscal diferent, que tenen tipus d'inflació diferent, puguin tenir una mateixa moneda. A mi que em diguin que Alemanya, Holanda, Àustria i Bèlgica poden tenir la mateixa moneda, els hi firmo ara mateix. Que em diguin que Portugal i Espanya i potser Itàlia poden tenir la mateixa moneda, els hi firmo ara mateix. Però que no em diguin mai que Alemanya i Grècia poden tenir la mateixa moneda, perquè no la poden tenir. No hi ha condicions. Això ha sigut una cosa feta pels interessos d'Alemanya de tenir a tota Europa una moneda forta. Perquè Alemanya, com vostès saben, té empreses repartides per tota Europa, de les quals cobra els beneficis cada fi d'any. I prefereix cobrar-los en euros que no pas en pessetes. I Alemanya exporta molt a Espanya i prefereix tenir aquestes exportacions cobrades en euros que no pas en pessetes. Ens vàrem precipitar. Jo no dic que d'aquí 30 anys pogués ser possible la moneda única, potser sí. Però abans de tenir aquesta moneda única s'havien de construir les coses. I què va passar? Que quan Espanya va adquirir, com va adquirir Portugal i altres països aquesta moneda única, aleshores va perdre una cosa importantíssima, que és la capacitat de tenir política monetària. I la política monetària, com em deia un dels meus entranyables professors de la facultat, mort ara fa un parell de mesos, el nom del qual algú de vostès deu recordar, que es deia Fabià Estapé. Doncs en Fabià Estapé sempre deia el mateix. Política monetària és l'instrument bàsic per fer economia per un país. Perquè tu pots fer política d'infraestructures, pots fer cases, però fins al cap de 3 anys no estan funcionant. Tu pots fer política fiscal, pots pujar els impostos, però fins que no fas la declaració de renda l'any que ve això no funciona. Tu pots fer política científica, però fins al cap de 10 anys aquests laboratoris no han funcionat. La política monetària, devalues la pesseta ara i als 2 segons ja funciona. L'instrument millor de política que té un govern és la política monetària. En el moment en què passem a l'euro, perdem aquesta capacitat i perdem la flexibilitat. És més, ja no podem devaluar, no podem ser competitius. Abans, si volíem ser competitius, què feia el govern? Mira, devaluava la pesseta. Venien més turistes alemanys perquè els donaven més pessetes per cada Deutschmark. Ara no, no podem ser competitius. Es pot ser competitiu d'una altra manera? Sí, es pot ser competitiu a l'Alemanya. Com és competitiu a Alemanya? Per la molt bona tecnologia que té. Però tots vostès saben que en tecnologia Espanya, Portugal, Grècia som els primers. Per tant, per aquí, poca cosa. Finalment, si no podem ser competitius, per què no podem devaluar? I no podem ser competitius perquè no tenim tecnologia, tenim alguna altra possibilitat de ser competitius? Oh, i tant, a ser competitius a la xinesa. I com són competitius els xinesos? Perquè tenen salaris de misèria. Mirin, sisplau, què ha passat amb els salaris a Espanya. Quan vàrem entrar en l'euro, allò que els economistes ens agrada tant, que són aquells formatxets, teníem del formatxet de la renda, la meitat del formatxet eren rendes del treball, l'altra meitat eren rendes del capital. Les rendes del treball, les que tu cobres pels salaris, el capital, les que cobres perquè tens interessos, perquè tens finques, perquè tens... A hores d'ara, mirin, sisplau, el formatxet. Gairebé 3/4 parts del formatxet són rentes de capital, 1/4 part del formatxet són rentes de salari. El poder adquisitiu dels treballadors s'ha devaluat de mala manera. No és aquest el camí. I vostès diran, i vols tornar a la pesseta? Mirin, sóc un romàntic i potser no em desagradaria. Però jo més aviat en aquest moment m'inclinaria per un doble euro. L'euro dels forts que poguessin seguir i un euro dels fluixos, diguem-ne eurito, que podríem seguir els altres. Penso que és el més aconsellable i per altra banda Brussel·les ja se n'està parlant. Ara no voldria acabar sense dir que el retorn a la pesseta a mi no em desagradaria i suposo que saben per què. Perquè la pesseta ha estat durant molts anys una moneda eminentment catalana. Qui va crear la pesseta a l'any 1864 era el ministre d'Economia que hi havia a Madrid, que era a Madrid, però que era un senyor de Calaf i que es deia Laureà Figuerola. I quan el senyor Laureà Figuerola li van dir a Madrid que havia de bonificar la moneda d'Espanya, va pensar, i quin nom li posaré? I resulta que per allà a les comarques de Lleida corria una moneda que en deien pesseta. Per què? Perquè vostès saben que abans la visa es feia servir poc, per no dir que no es feia servir gens en el segle XIX. I la gent com portava els diners? En visa no. La gent portava els diners amb unes bosses i unes peces metàl·liques, unes peces grans, unes peces mitjanes i unes peces petites.
Com es diu una peça petita en català? Una pesseta. Una peça petita és una pesseta. Llavors allà a Lleida feien servir la pesseta com a unitat de compte. I quan aquest Figuerola va arribar a Madrid i van dir «Ponga usted una moneda espanyola», va dir «la pesseta». I li va posar el nom català, perquè els hi asseguro que d'haver-li posat un nom castellà no es diria pesseta, s'hauria dit piececita, però es va dir pesseta. De manera que durant 150 anys a Espanya han tingut una moneda catalana, cosa que, tot sigui dit entre parèntesis, els madrilenyos han sabut sempre, i tota la vida han identificat catalans i pessetes, això és evident.